més, sí que és veritat això, I la pressió d'aquest missatge ha fet que el govern espanyol s'hagi espavilat i hagi autoritzat. Es veu que ja els han donat permís i ja s'han posat a treballar a saco per fer-ne 5 cada dia. Almenys els hospitals d'aquí a la zona quedaran servits ràpids. És increïble, és increïble. L'única explicació és que volien que només fossin homologats els de la SEAT per repartir-se el pastís els mateixos de sempre. I per això s'ha de fer pressió, perquè aquests fills de putes només pensen en ells. Ara és el moment d'enfonsar Espanya. Si no ho fem ara, si no ho aconseguim ara, ja podem plegar.